La pluja va fer la 15 a l'edició d'hivern de les Gangues al carrer, que arribava, com és habitual, el primer dissabte de març per tancar la temporada de rebaixes. Si bé inicialment les previsions de pluja eren per la tarda, al final les precipitacions van arribar ja de bon matí, el que va obligar a traslladar les parades a sota les voltes de la plaça Major i de la plaça dels Torers, poc després d'iniciar la jornada de vendes. Alguns establiments van optar per traslladar les gangues a l'interior dels seus establiments, sobretot a partir de la tarda, i en alguns casos van allargar les oportunitats diversos dies per facilitar que la gent pogués comprar els últims productes de temporada a millors preus. Tot i això, durant el dissabte, desenes de persones es van anar apropant a les parades per comprar roba, calçat, parament de la llar, estris de cuina o productes per infants, entre altres articles. Uns productes de primera qualitat i que podem adquirir durant aquest dia de gangues a un preu encara més rebaixat. Les gangues al carrer marquen el final de les rebaixes, de manera que a partir d'aquest mes de març els establiments aniran presentant ja les novetats de la temporada primavera-estiu. La propera edició de les gangues arribarà puntual el primer cap de setmana de setembre, el dia 3, en una edició que habitualment es complementa amb una actuació musical per tancar la diada de vendes. L'Associació Banyoles Comerç i Turisme vol potenciar el projecte d'aparadors vius que va posar en marxa fa uns mesos amb l'objectiu de dinamitzar els aparadors dels locals comercials tancats del centre de la ciutat de Banyoles. El projecte proposa que establiments que no tenen local als principals carrers comercials puguin tenir un mostrari del seu producte en espais que actualment no estan en ús. D'aquesta manera, aquests negocis guanyen visibilitat i els propietaris poden potenciar el lloguer dels seus locals perquè presenten un aspecte molt més atractiu. A més, es contribueix a dinamitzar els carrers de la ciutat i fer que siguin més actius i agradables. Els locals buits fan molt mal efecte, queda molt lleig. En canvi, si et passeges per Banyoles i veus, ostres, que al local hi ha una cosa de decoració, o l'altre, inclús vam estar parlant amb l'Ajuntament, ja no només per de botigues, de comerç, sinó de dir, doncs mira, jo què sé, hi ha una empresa que hi vol posar-hi tots els seus productes, doncs, ostres, anar obrint locals que donguin vida a la ciutat. La idea és obrir el projecte al màxim per promoure que el major nombre de locals tancats es puguin adherir a la iniciativa i per això ha contactat amb l'Ajuntament de Banyoles per demanar suport en les tasques de comunicació amb els propietaris per a fer-los la proposta. Entre les condicions que es proposen al propietari per mitjà d'un contracte hi ha el fet que el negoci que ocupa l'aparador es fa càrrec de les despeses d'electricitat, així com el compromís de deixar el local en el moment en què es trobi un llogater o comprador definitiu. La gent ens deixa el local, els adequem, i llavors, evidentment, quan es lloguin, que a més sempre jo dic el mateix, la persona, el propietari, li és més fàcil de llogar si veuen un local que fa goig, que està ben decorat i tal, diuen, ostres, doncs mira, aquí podria estar bé per posar-hi alguna cosa i tal. Vull dir que hi ha un feedback que tant va bé per als propietaris com per als que hi exposem. D'aquesta manera s'aconsegueix donar més visibilitat tant al negoci que es promociona als aparadors del local com al propi local, amb una fórmula que beneficia totes les parts. Va bé per tothom. I donem vida a Banyoles, que és el que diguem sempre, ostres, que almenys el que és tot el que és el casc antic, que hi ha molts locals buits, molt locals buits, i que els propietaris, doncs, ostres, val la pena que diguis, ostres, doncs, va, us el deixo, l'adequeu, i entre tots, doncs, hi guanyem tots amb aquestes coses. En aquests moments hi ha un local adherit a aquesta campanya ubicat al carrer de la Canal, amb dos aparadors que ocupen dos comerços de l'Associació Banyoles Comerç i Turisme. En cadascun d'aquests espais s'identifica la campanya i les dades de les botigues, que tenen un espai al centre de Banyoles per exposar una mostra del seu producte i per atraure clients a la seva botiga o local comercial. Durant uns mesos també va participar-hi un altre local, que al cap de poc temps va ser ocupat. Si bé fins ara el projecte estava sobretot pensat per botigues, es vol obrir també a altres empreses o negocis de serveis que vulguin aprofitar aquesta oportunitat a mesura que els propietaris puguin anar facilitant locals disponibles per aquesta campanya.
nou jardí, cada any estem intentant innovar i renovar seccions i avui us volem presentar la nova secció de sobres de llavors hortícoles i de flors. Hem creat una secció molt més gran amb quasi 300 referències de diferents tipus de llavors que us volem explicar a 5 cèntims. Trobarem llavors de flors, per descomptat. Tenim flors que es poden plantar des de la primavera, tota l'època de l'any. És molt fàcil que la gent dius, ostres, plantar. És molt fàcil, perquè cada sobre, a part d'haver-hi la informació exacta de quina planta sortirà, et porta quina és l'època ideal de sembra, quan es sortiran les flors, quin és tots els moments, quina és la distància de plantació, quina altura faran. Per tant, realment és una opció molt econòmica per poder tenir flors al jardí. Tenim també la nostra secció de llavors hortícoles, que per poder proveir el nostre hort, des dels enciams, les tomates, pastanagues, totes les hortícoles, les hortalisses i llegums que poden haver-hi en l'hort. També, com a curiositats, tenim tema de pebrots picants, que hi ha molta afició a la gent a tenir productes diferents. Aquí també els podeu trobar i gaudiu. Tenim, que cada vegada està creixent més, les llavors ecològiques. Tots són llavors, però aquestes, a més, estan seleccionades de plantes que venen de tot un procés i estan autoritzades com a ecològiques. Aquí potser les referències no són tantes, però trobareu un bon assortit que segur que us acompleix. Tenim també el tema dels brots. Els brots, que és una manera molt saludable de menjar verdures i planta, que serien els brots ecològics, que el que són per fer l'amanida. Es fa brotar aquestes llavors i aquesta brotació, aquesta germinació, és en el moment que es consumeix. Llavors, aquesta tenen un alt contingut en minerals, en vitamines, etc, etc, i és una cosa molt fàcil i ho pots tenir a la cuina i anar-ho fent, utilitzant a mida que el necessites. Una altra innovació que ja és el segon any que el tenim és aquests mini-horts que et porten, és un conjunt que ja tens tot el necessari per poder cultivar en aquest mateix. Llavors podem trobar-nos mini-horts d'enciams per poder menjar directament. Tenim mini-horts de tomates cherry, les típiques que ja poses directament a l'amanida. Tenim mini-horts de pebrots picants, diferents tipus. I finalment tenim mini-horts de flors comestibles, que dius, ostres, se mengen les flors? Sí, hi ha unes flors que són comestibles, com per exemple el pensament, la calèndula, el bujat. Aquests kits d'horts són molt fàcils, perquè la mateixa caixa de fusta és el que farà de suport d'hort. A dintre hi podrem trobar-hi el substracte, i podrem trobar-hi la fibra de coco, que ajuda a retenir l'humitat perquè l'aigua no se'n vagi tant. I tenim aquestes boles de fang que serveixen per fer un drenatge adient. Tenim la vermiculita, que t'ajuda a que no estigui la terra compactada i airejada. Tenim el fertilitzant, l'adob, en aquest cas també ecològic. I finalment tenim les llavors que podrem sembrar aquí. Per tant, amb aquest petit kit, a qualsevol racó de casa, de la cuina, a la terrassa o a fora, tindrem un mini hort que podrem cultivar les nostres pròpies verdures i poder-les consumir fresques cada dia. I finalment, tenim la nostra secció dintre les llavors, tot el que és les gespes. Llavors aquí us assessorem quin tipus de gespa
està més adient al vostre jardí. Tenim gespes de gran rusticitat, amb poc consum d'aigua. Tenim gespes que són per jardins amb molta ombra. Tenim gespes per fer prats, o fins i tot tenim trèvol o gram per fer un prat molt rústic. Jo us convido a venir a descobrir aquesta secció, que segur que trobareu alguna llavor que serà interessant pel vostre jardí, hort o casa. Una de les propostes gastronòmiques més interessants i alhora més desconegudes de Banyoles la trobem a tocar de l'Estany. L'Esportiu Brasa és l'evolució de l'Esportiu Bar, dins les instal·lacions del Club Esportiu Banyoles, un local gran i acollidor que s'adapta a tots els públics. El projecte actual va arrencar l'estiu del 2020 amb ganes de potenciar el local i incorporant una proposta genuïna de carn a la brasa. Tenir un tipus de barbacoa a fora ens permetia doncs, poder tenir una mica més de poder agafar molta més gent de la que teníem, vale? Més que res perquè la cuina aquí, doncs, al ser un camp de futbol, és molt petita, igual, i no podíem fer doncs, més enllà d'uns entrepans o de quatre coses de menjar de planxa. Vale? I és aquí on vam pensar doncs, que seria ideal poder fer carn a la brasa, ja que la gent del futbol doncs, és una gent, un referent de la carn a la brasa. Vale? I com a novetat doncs, fèiem pues, i fem peix a la brasa. Vale? I des d'aquí doncs, es diu l'Esportiu Brasa. I la veritat que molt bé, ja portem des de l'abril del 2021 que vam poder tornar a obrir. Després del Covid doncs, ja gairebé portarem un any obert amb aquest tipus de projecte. La persona que hi ha al capdavant de l'Esportiu Brasa és la Valentina, una jove emprenedora que després de fer-se càrrec del bar del Centre Cívic de Porqueres va apostar també pel repte de fer funcionar aquestes instal·lacions. Va començar de ben jove, però, a guanyar experiència en el món de l'hostaleria. Jo vaig arribar a Espanya quan tenia 15 anys, ¿vale? I des dels 16 que treballo dins del món de l'hostaleria. ¿Vale? És una tonteria, però la meva primera feina va ser al McDonald's, que els meus pares me van donar doncs, un permís per poder treballar els caps de setmana. I doncs, des d'aquell dia que treballo en el món de l'hostaleria. ¿Vale? Doncs, aquí he treballat a la marisqueria Gils i a la Carpa, aquí a Banyoles. ¿Vale? I en aquí doncs, me vaig donar compte de que, bueno, que jo servia doncs, potser també per portar el meu projecte, no? Només no treballar per algú, sinó treballar per mi mateixa. I sí, el Civi m'ha ajudat molt doncs, a donar-me compte que sí que podia, evidentment. No sóc una empresària, me considero una persona treballadora com qualsevol altra, ¿vale? No tinc gaire experiència en el món de comptabilitat, ni de números, ni de res, ¿vale? Però el que és hostaleria com tal, doncs sí que m'agrada. La part de fora és el que més m'agrada, entendre'm amb la gent, atenció al públic, les ventes. Sóc experta en dir el que la gent ha de menjar i al final, pues, al final me'l compren, no? Perquè de la manera com bueno, li explico una mica, doncs és el que a mi crec que es dona millor dintre de la meva empresa, que diguéssim. ¿Vale? Però sí, ja venia del Centre Cívic i doncs, aquí no era una gran novetat, però sí que va ser un gran... Bueno, dir, vinga, va, un altre cop, no? Perquè són d'aquests locals que la gent te diu, no, aquí no, aquí no ve gaire gent, no, aquí no. Aquí no ha funcionat, no, aquí no, saps? Vull dir, i aquí és quan te dius, vinga, va, doncs sí, sí que es pot, saps? Sí que es pot aprofitar aquell lloc, ja que estem davant de l'Estany, vull dir, tenim coses molt bones dintre d'aquest local, és maquíssim, perquè hi ha poca gent que pugui dir que té un bar com aquest dintre d'un camp de futbol, no? Normalment són barraques i no som locals amb aquesta proposta que tenim aquí. Així que vull dir que té molt de potencial i la veritat que sí, i amb la meva experiència van dir, doncs vinga, va, som-hi. Al costat de la Valentina, però, hi ha tot un equip humà que fa funcionar cada dia l'engranatge de l'Esportiu Brasa. La part visible, en veritat, som bueno, el meu home, ¿vale? Que és el que m'acompanya en tot, i jo, no? Però després d'això hi ha un equip important darrere, no? Que me permet arribar
o a tenir doncs, la fama que anem adquirint mica en mica dintre de l'Esportiu Brasa, que són doncs, uns braceros, uns cuiners, uns cambrers, una gent que ens ajuda també en la part de la neteja. Vull dir que al final tots som un equip, no? Nosaltres serem la part visible d'aquest projecte, però al final, en general, pues, tenim uns treballadors que són els que ens permeten doncs, arribar on estem, evidentment, ara mateix. Així que som un equip tots, en general. La feina de cada dia comença força abans que arribin els primers clients i clientes i a l'hivern, sobretot, es tancarà de la preparació dels menús de migdia. Nosaltres comencem molt aviat, al matí. ¿Vale? Sí que és veritat que no ve gaire gent al matí, però bueno, aprofitem, com que hem de fer coses, doncs tenim obert. No ens ve de poder tenir tancat, no? I sempre ens preparem doncs, abans per arribar al migdia. No? Ara mateix a l'hivern que treballem els menús diaris entre setmana i el cap de setmana doncs, tenim el menú de cap de setmana i treballem fins que per a, doncs, els partits a la tarda, vale? Aquí dintre del camp de futbol. I clar, tot el que tenim nosaltres, la gran majoria és d'elaboració pròpia. Les salses, el menú diari, les guarnicions, gairebé tot és nostre. ¿Vale? Sí que hi ha matèria prima que ve directa, que és com la carn, per exemple, però també té una producció abans. L'han de pesar, l'han de posar, si és pel menú diari, si és per la carta, si és per la parrillada. Vull dir que tot això porta un protocol, no?, que s'ha de fer abans de poder obrir el local. No? I doncs estem aquí sempre des del matí, treballem des de les 10 del matí. ¿Vale? I entre setmanes això, fem el menú diari i el cap de setmana doncs, es preparem pues, per lo que són els partits i pel nostre menú de cap de setmana. Vale, doncs el dia a dia és una mica així, no? de que està dividit per dies, no? De avui arriba la carn, avui no sé què, avui hem de fer producció elaborada nostra de salses, avui hem de fer reposteria perquè també la fem nosaltres i l'anem dividint així els dies de la setmana per arribar els divendres i ja tenir-ho tot a punt. I és que l'Esportiu Brasa va més enllà de ser un bar vinculat a un camp de futbol. La seva proposta, com heu vist, està oberta a tothom i les opcions del bar i del menú són moltes, variades i creatives. Jo crec que és mica en mica, no? Encara portem poc, no? Però sí que és important que la gent sàpiga doncs, això, que qualsevol persona que sigui d'aquí de Banyoles o que camini per aquí l'Estany pot accedir al nostre local, pot consumir dintre del nostre local. Vull dir, és superimportant això, no? I crec que mica en mica anem canviant, doncs això, que la gent me va dient, ai, és que jo només pensava que era per la gent del futbol. Ai, és que jo no sabia què feien això aquí. Sí, doncs pues sí, ho fem, no? Som un, bueno, som una mica atípics a lo que és un camp de futbol, no? Però, bueno, és l'essència del projecte aquest que tenim, no? De dir, bueno, no només són entrepans, no només són llaunes. Aquí també pots trobar un bon vi, una bona carn, un bon peix, un bon entrant, un bon postre, m'entens? Des que entres fins que acabes la teva experiència aquí dins, doncs són coses totalment diferents del que trobaràs a dir jo. I jo crec que és important dir-li a tothom de que sempre es pot venir a visitar, els dilluns tenim tancat, però el que és de dimarts a diumenge doncs, tenim obert durant, el que és durant tot el dia, ¿vale? I que aquí estem, vull dir que no és només per los del futbol, evidentment que el futbol és un complement nostre i no, és superimportant dintre de la nostra feina, ¿vale? Perquè a vegades és el suport de tot això, evidentment, no? Però estem buscant una altra línia que no sigui només lo del futbol, sinó guanyar-nos la vida sense ells és superimportant perquè ells paren durant l'estiu, paren a la Setmana Santa, paren a les vacances d'hivern també. Per nosaltres és superimportant no parar cada vegada que ells parin, ¿vale? Si no tenir la nostra línia. Però és superimportant el futbol per nosaltres també, així que bueno, és per tothom. Bueno, per ningú és res estrany dir que la gran majoria de treballadors que tinguen aquí són argentins, ¿vale? I ens especialitzem, ja que el meu home també és uruguaio, doncs en aquests tipus de talls que són diferents, que no hi pots trobar qualsevol puesto. ¿Vale? Doncs dintre de la carta nostra de la brasa trobaràs doncs, aquells talls argentins, no? Com l'entranya, com el vacío també, que ara està sortint moltíssim, ¿vale? I algun menys que te podria dir, però vull dir, entre aquests dos, que són els que més destacats a sortir, ¿vale?
És en el que ens especialitzem. I després tenim, ja t'he dit com a novetat, el peix a la brasa, que també per molta gent diu, ai, peix a la brasa? Sí, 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 tu mateix ho pots anar a veure. Vull dir, l'aurada és un peix que surt moltíssim a la brasa, el turbó mateix, la cua de rap, vull dir que tenim diverses opcions que de veritat que surten des de la brasa. Només els calamars surten des de la planxa, però tot l'altre que tenim és des de la brasa, no? I és això, intentem que la gran majoria de la matèria prima de la nostra carta sigui des de la brasa, perquè li podem donar aquest aire a la cuina de no agobiar-nos tant, de que no arribi tot i se centralitzi tot des d'aquesta cuina, perquè per el que volem abarcar és petita, no? Doncs intentem que tot surti des de la brasa i que tots els plats siguin des de la brasa, ¿vale? I res, i des d'aquí, des de la cuina, poder donar aquest servei, continuar donant aquest servei a la gent del futbol, que és superimportant, que continuem demanant entrepans, demanant coses més ràpides perquè marxen o se'n van a algun partit o pleguen d'un partit i tenen gana, i així podem continuar des de la cuina fent aquest servei i nosaltres des de la brasa, ¿vale? O sigui que tenim aquestes dues línies. Al migdia treballem tot el que és brasa, al matí treballem tot el que són entrepans, però també hi ha entrepans amb carn fetes a la brasa, ¿vale? I després els entrants típics que podeu trobar, uns dels que més demanen és pop a la brasa. Però també tenim amanides, tenim pica-pica, que molta gent diu, feu braves aquí, sí, fem braves, fem nachos amb carn, amb guacamole i formatge desfet, fem moltes coses que, bueno, que és normal de tenir a qualsevol local, vull dir, lo típic, no? I hi ha dos o tres que són diferents que surten des de la brasa. També pot ser una opció interessant per trobades de grups o familiars, ja que les instal·lacions són àmplies i segures pels més petits. La veritat que aquest local és molt ample, sembla que no, però és bastant ample i celebracions ja en fem aquí. Fem moltes colles, els sopars d'empresa també, que no cal que sigui perquè siguin per Nadal, sinó perquè es volen ajuntar. Fem molts aniversaris també, la veritat, aquest març ve a tope d'aniversaris. I després, pues, la mainada que té el camp aquí per jugar, que el camp de futbol ens deixa una mica d'espai al final de tot, ¿vale? Que és el camp final que tenim aquí, i poden els nens jugar, vull dir que celebracions sempre que voleu, doncs aquí ens trobareu. ¿Vale? Esmorzars també. El cap de setmana obrim a les 8 del matí, ¿vale? Perquè la jornada aquí comença molt aviat, de partits, i després, entre setmana, obrim a les 10 del matí. Vull dir que dinars, esmorzars i celebracions podem trobar. A partir de l'estiu, quan canvia l'horari, bueno, quan els nens surtin de vacances o així, a mitjà de juny, canviem ja l'horari i treballem només de nits, nosaltres. Vale, tot el que és juny, juliol i agost i setembre treballem de nits. I la veritat que molt contents, l'any passat va anar superbé, van tenir una molt bona acollida i dir-li a tota aquesta gent que es va acompanyar en el 2021 a l'estiu que sàpiguen que també tenim el migdia obert, vull dir que també poden venir a dinar. Precisament de cares a aquest estiu proposaran també maridatge d'espectacles i gastronomia amb actuacions de monòlegs, amb una programació diferent i alternativa per compartir a la terrassa. I nosaltres doncs, venim amb una proposta de monòlegs d'una gent que són de Badalona, són molt bons, ja els van tenir, doncs, ja tu mateix ho vas dir, a l'hivern van provar de fer-lo amb alguna presentació amb ells i la veritat que és super i super bé. I dèiem, aquesta presentació a la nostra terrassa que tenim a l'estiu, buah, serà genial, és que són molt bons. I és la proposta que farem aquest any. També volem incorporar doncs, activitats per nens, ¿vale? Perquè nosaltres tenim molta clientela que està, bueno, que té mainada, que són família, i volem també tenir algun tipus d'activitat programada pels caps de setmana perquè puguin venir en família a les tardes, no? I ja poder-se quedar a fer el toc, que ja no fa sol en aquesta terrassa, i després, si es volen quedar a sopar, es poden quedar a sopar, i si no, poden passar una tarda aquí, perquè aquí és un lloc molt ample, on no passen cotxes, on els nens poden estar tranquils i no hi passa res. ¿Vale? Vull dir que aquestes dues activitats són les que volem fer aquest 2022. Us convidem a descobrir la proposta de l'Esportiu Brasa, que a poc es va convertint en una de les opcions més interessants per degustar, entre d'altres opcions, carn i peix a la brasa, molt a prop de l'Estany de Banyoles. I que està obert per tothom, famílies, gent gran, gent jove, mainada, vull dir, per tothom. Així que aquí estem i benvinguts.